Penso que no hem d'esperar estar malalts per parlar d'aquestes coses. Tinc la sort de conèixer el do de la generositat. Crec que n'hi ha de moltes menes, però sí que atrau tot el bo del ser humà. Veus l'emoció de les infermeres de tornar-te a veure. El metge, la il·lusió que té de poder-te comunicar que aguantem amb aquell tractament. A part, les empreses, les institucions, les entitats que es volen implicar és perquè ja tenen una sensibilitat. Penso que és impressionant el que en siguin conscients tots els donants de que realment el més important a la vida és l'ésser humà i salvar-nos a la vida, si podem. Jo no penso en curar-me, perquè jo sé que tinc una cosa complicada. Penso en cada un el que està vivint i que ho pugui afrontar i passar, perquè penso que la quimioteràpia, tots aquests tractaments tan invasius, al final tenen que tenir un més bon efecte si tens aquesta predisposició. I al final sentir-te estimat, sentir-te acompanyat, sigui pel teu entorn, pels metges, les infermeres, tothom col·labora d'una forma enorme a curar-te, si t'has de curar. I si no, a marxar molt en pau i feliç.